Tots dos volien els punts, però la veritat és que ni el Blanes ni el Vilanova van posar prou futbol per endur-se la victòria ahir del Camp dels Pins. Tot i això, la primera meitat va ser pels locals, que al minut 1 s'avançaven després d'aquest xut d'Aitor, que rebutja però no bloca el porter Mario, i que el debutant Alberto Etjogo aprofita per enviar la pilota al fons de la xarxa. Després del gol, tant podria haver empatat el Vilanova en aquest córner que acaba amb rematada el travesser de Triguero, com hauria pogut també posar distància al Blanes, en aquesta ocasió que desaprofita Etjogo. Aquesta distància la va acabar posant finalment Finidi al minut 40, quan va executar d'aquesta manera magnífica una falta directa a l'esquerra de la porteria de Mario. Amb el 2-0 al marcador, es va arribar a la segona part i es van començar a veure les mancances del Blanes, perquè tot i que Uri hauria pogut fer el 3-0 en aquesta jugada després que Rodri pressionés el porter, el Vilanova va començar a creure que podia guanyar i es va fer amo i senyor del partit. Al minut 54, en un servei de falta, Guillem li posava la pilota a Javi García perquè reduís distàncies i en una altra acció a pilota aturada, aquesta vegada una falta que pica Baraldes des de gairebé al mig del camp, Triguero feia un gran control dins l'àrea del Blanes i feia després una bona rematada que posava l'empat a dos definitiu. Abans de que l'àrbitre xiulés al final del partit, el Blanes va tenir l'última ocasió per endur-se els 3 punts, però Sergi González, que havia entrat per Montoro, va xutar massa desviat. El gol, només començar el partit, ens ha fet molt mal i això ens ha fet que, bueno, que tota l'agressivitat, tota la intensitat que teníem pensada, pues, s'ha esfumat en un tristràs, no? Després hem agafat una mica el tarannà del partit, però la veritat és que el segon gol ens hem aixecat i fins que no ha començat la segona part no hem entrat una altra vegada en el partit, perquè ja et dic, si en la primera part hem tingut un parell d'ocasions, a la segona hem tingut moltíssimes, no? Hemos tenido dos llegadas y dos goles. Y bueno, el partido había que gestionarlo así, lo que pasa es que no, el equipo no se ha bloqueado, no sé por qué motivo se ha bloqueado, ha faltado ganas de ganar, determinación y bueno, no reconozco a este Blanes y difícilmente con esta actitud podamos mantener el nivel competitivo en tercera división. Després del punt sumat en el partit d'ahir, ni el Vilanova ni el Blanes canvien de posició a la classificació de tercera divisió. Els del Garraf segueixen 14ens i els blanencs ocupen posicions de descens. Podrien sortir d'aquesta posició si guanyen la setmana que ve al camp del Cassà.